El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren. Tant se val, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa. I és així, i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. Que sempre cap dintre del cor, si és que la vida porta lluny d'aquí. Ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cos secret. És així, és així com i no en sabria dir res més, res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu, és així el meu país. I no en sabria dir res més, res més. Agrair molt a tothom que hagi vingut pel bé del poble. És molt gratificant ajuntar tanta gent amb un bé comú. Penseu que això no s'acaba aquí. Això no s'ha de llançar, això s'ha de guardar, penjar als balcons i fer molt de soroll. I si convé vindrem cada setmana aquí. Això no ho havia fet ningú encara, hem sigut els primers. Potser podrem fer alguna cosa. Els ajuntaments la mà lligada, Medi Ambient les mans lligades. Nosaltres hem d'intentar deslligar-les. Com? Estem burxant altres entitats supramunicipals més amunt. I jo crec que amb la pressió de la gent n'hi haurà prou. Algú s'haurà de qüestionar tot això que està passant. No és normal el que està passant. Sofre per poblets petits, Vinyols no ho saben, hem contactat amb Vinyols, sumen a la nostra lluita i esperem que aquesta força, que no ha de minvar la força, hem de tirar endavant, sortir als mitjans i el discurs és molt clar. No volem això, no volem que ho fotin allà on sigui, en un polígon industrial. I tot i fent un polígon industrial passen coses, s'encén. I és un perill molt gran. Ara queda constatat i això ens ha de donar prou força. I agraïm molt a tothom que hagi vingut.
que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver